Per aquest carrer cap amunt, després hi ha un camí, una font que diguen la Font Santa, i per aquí poc amunt estan les vinyes, que antigament antes tot eren vinyes, ara avui ja són metlers, oliveres. Per aquí hi ha una vista fantàstica, es veu Bolulla baix, es veu Callosa, Benidorm, Altea, l'Alfàs. Després també, per l'altre costat, està, diguem, la Soloja, que també és una vista impressionant, perquè aquest altre costat està la caseta dels Moros, que diuen que era l'antic castell dels Moros, que avui simplement queden ruïnes. Pel títol del vídeo ja sabeu quin dialecte parla, no? Valencià mallorquí. Sabeu què és? Per què se'n diu així? És una mescla de valencià i mallorquí? Són valencians en un accent mallorquí? Mallorquins avalencianats? A on se parla? Veniu, que junts descobrirem l'origen d'esta parla tan especial i única. Dialectes, història de la llengua. No hi havia prou pressupost per anar a Tàrbena de viatge, així que m'he teletransportat màgicament des de Tortosa. Este poble, Tàrbena, és on s'han mantingut més els trets del valencià mallorquí, però històricament també es parlava a altres indrets de la Vall de Gallinera, com podeu veure en este mapa. Actualment hi viuen unes 634 persones a Tàrbena i és un poble que destaca pels seus bells paisatges i la seva antiga història. Se veu que ja hi havia assentaments al Neolític. Ara, fa front als problemes d'envelliment i de despoblament com la majoria de pobles de muntanya que estan lluny de grans nuclis urbans. Prova d'això és l'evolució demogràfica del poble, que ha anat baixant dràsticament durant les últimes dècades. El poble, preciós, i la seva gent molt bona. Però com és que s'hi parla el valencià mallorquí? Ara vos ho explico. Fins fa no gaire temps, la gent del poble no sabien el per què. I no va ser fins l'any 1978 que les investigacions del catedràtic Josep Costa, motivades pel seu antic amic geògraf d'origen mallorquí, Vicenç Rosselló, van permetre de descobrir que gran part dels pobles de la Marina, la Safor i el Comtat van ser repoblats a partir de 1609 per mallorquins, atès que se n'havien expulsat la gent autòctona, els moriscos. Aquesta investigació va despertar la curiositat de molts d'altres experts i posteriorment se n'han anat fent més estudis a partir de la parla, dels llinatges mallorquins dels habitants dels pobles, de la toponímia, dels costums. Si bé aquesta mallorquinitat en molts de pobles no es manté, on queden romanalles poc perceptibles, sobretot principalment en la parla, a la Vall de Gallinera, i especialment a Tàrbena, tant lingüísticament com culturalment, encara és ben viva. Potser per la seva situació aïllada, ja que es troba a 560 metres d'altura respecte de la mar i està envoltada de muntanyes, fins al punt que, des de l'any 2016, el Centre d'Estudis de la Repoblació Mallorquina impulsa un festival anomenat Festa del Parlar de Sa, on se reivindica la parla i es fan diverses activitats en relació al poble i els costums mallorquins. A més, els pobles veïns, conscients d'esta mallorquinitat, de la manera de parlar peculiar a ulls seus, se burlaven dels tarbeners, anomenant-los satarbeners, o que eren procedents de Satàrbena en lloc de Tàrbena, a banda d'altres mots lletjos. L'autoestima lingüística, en aquest sentit, ha millorat molt durant els últims anys i el parlar de sa és motiu d'orgull i de reivindicacions els darrers anys. Realment, en l'actualitat, este parlar s'ha mantingut, sent tan diferent dels pobles del seu voltant. La força del castellà, que amenaça la vitalitat del valencià en la majoria de territoris catalanoparlants, no fa també que es perga esta parla? La realitat és que Tàrbena se troba en una de les zones de tot el País Valencià en què hi ha un percentatge més alt de valencianoparlants habituals. Les enquestes d'usos lingüístics de València no separen gaire les zones, així que no podem trobar dades concretes, només les de la regió d'Alcoi i Gandia, que és on se troba Tàrbena. Com en tots els territoris de parla catalana, el valencià de Tàrbena, tot i les reivindicacions modernes i l'orgull lingüístic, pot perillar. Però a veure, quines coses són les que fan especial este parlar? Per a començar, Tàrbena és l'únic poble valencià i de tot el bloc occidental de la llengua que empra l'article salat. Es gos, sa casa, es gossos, ses cases. A més, també és l'únic poble del País Valencià en què no s'empra eixe, sinó la forma reforçada aqueix, de manera col·loquial. La resta de zones la poden emprar en contextos formals. El manteniment de l'article personal en davant de noms propis començats per consonant,
com per exemple en Miquel o en Jaume. No fan servir la vocal neutra, però sí que hi ha badades o confusions entre E i A, perquè això és vestigi d'esta neutra, precisament. En lloc de dir en contra, diuen en contre, en lloc de jo parle, diuen jo parla, en lloc de cada u, diuen cadegu. També en consonants fan assimilacions. En lloc de dir dissabte, diuen dissabte. En lloc de dir et pose, diuen apposa. Quan al lèxic, mots que són mallorquinismes i que no són propis del valencià general, podrien ser alot o esguitxar, tudar, que vol dir fer malbé, melicotó, que no s'ha de confondre en el castellanisme melocotó. Si us voleu informar més de totes les peculiaritats, podeu consultar els llibres del filòleg Vicent Beltrán, en què parla sobretot de la Marina Alta o d'altres zones de prop. Ara vos ensenyo alguns mapetes molt bonics i que podeu consultar perfectament comprant-vos el llibre o al Twitter, que també este bon filòleg fa molts de mapes. Com bé podeu veure, no només se diu una Tàrbena, sinó que al voltant també hi ha encara alguns trets mallorquins, encara que són romanalles. Com a conclusió, no es pot considerar que sigui una mescla de dialectes. Mirat d'esta manera, totes les varietats del món són fruit de lligams entre diferents cultures i societats. No les considerem mescles o fusions sense personalitat. Se tracta d'un vestigi de les repoblacions mallorquines del segle XVII, influït pel valencià alacantí de la zona. Si bé se conserva força lèxic mallorquí i romanalles de la vocal neutra, en lo parlar, evidentment predomina lo lèxic i la fonètica valencianes del bloc occidental. Per a més informació de la història de les repoblacions mallorquines, podeu consultar un documental molt interessant penjat a YouTube, així que és de debades, que es titula Valencians de Mallorca, l'herència balear al sud valencià. Jo no vos puc dir res més. Espero que apreciéssiu totes les parles tan especials com són. I no res més. Visca el valencià mallorquí i visca el parlar de sang. Atarranya magistral i la gran terra de l'Ebre.